Doncs ja tenim la comanxa a la parcel·la i ara anem a nivellar-la per poder obrir. Aquí tenim el nivell i la poteta. I la tenim nivellada i ara el que farem seran els 4 passos per tindre muntada la comanxa, que seria una, obrir les potes i obrir la comanxa. En segon lloc, pujar-li 2 bigues que té perquè queda més fixa. Després ens assegurarem que tot el perímetre quede ben sellat perquè no entro ni cap mosca ni cap mosquit. I, per últim, ficar els llits. I ara sí, ja tenim el llit preparat. Falta ficar només el que serien els coixins i llençols i ja està. A fer la cerveseta!